J. Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. El govern de Gandia assegura que no hi haurà problemes econòmics per assumir nous projectes Next Generation. Els dies amb preu reduït de la Fira d'Atraccions seran el 29 de setembre i el 16 d'octubre. AFA La Safor celebra la tradicional Globotà i lectura de manifest. El programa L'Anàlisi de Telesafor i Ràdio Gandia Ser ha abordat els detalls d'un projecte que suposarà un abans i un després a la ciutat de Gandia, sobretot pel que fa a la prevenció d'inundacions. Els parlem de la renaturalització del llit del barranc de Beniopa, una inversió procedent d'Europa, que està al voltant dels 3 milions d'euros, dels quals gairebé mig milió aniran a càrrec de les arques municipals. Doncs bé, malgrat la precària situació de la hisenda local, amb un pla d'ajust pel mig, afirma el regidor de projectes europeus, Vicent Mascarell, que l'Ajuntament de Gandia no tindrà problemes econòmics per assumir el cost de les obres. El representant socialista assegura que existeix un marge per assumir aquestes partides i que fins i tot existeix la possibilitat de demanar algun tipus d'ajuda a administracions superiors, si fes falta. En qualsevol cas, confia Mascarell que este projecte del barranc de Beniopa, financiat amb fons europeus, siga el primer de molts altres. Penso que tenim marge i en qualsevol cas hem fet esforços d'estalvi de prioritats per a que se puguen, ojalà tinguem que demanar diners a altres administracions per a que ens ajuden a portar endavant els projectes europeus. Jo penso que en aquests moments i en aquestes quanties, sobretot perquè estem parlant de projectes que no són projectes efímers, són projectes que venen per a quedar-se. Jo sí que coincidís que en una reflexió que penso que tots els que estem així al voltant dels problemes que estem tenint en les riberes dels rius. Pel que fa al portaveu del Grup Popular en el consistori gandià, Víctor Soler apunta que el govern local no ha obert el debat a la seva formació per a que aportés propostes. I això malgrat que es tracta d'un projecte que haurà d'executar el pròxim govern local, el que isga de les municipals de maig de 2023. Crec que seria molt millor per a la ciutat i per al futur de la nostra societat que aquest tipus de coses se parlaren. No se parlaren quan ja s'han presentat i se'ns informa de si va un parc, dos parcs o tres parcs, sinó abans de presentar quines són les línies mestres i en què el Partit Popular pot aportar, perquè nosaltres podem aportar moltíssim. Tu me preguntes, Enric, el Partit Popular està a favor d'aquest projecte? Pues no li puc dir ni que sí ni que no. La delegada de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo, ha reconegut al PP que el manteniment d'estos espais fluvials, una vegada s'eliminen les canyes, és complicat i que ha de ser la Confederació Hidrogràfica la que s'encarregui de la seva gestió. Això, indica Izquierdo, no sempre es du a terme, la qual cosa genera problemes. Jo estic també amb Víctor ahir, és un problema molt gran. Jo sé, Víctor, també que quan va governar el vau tindre, és a dir, amb la Confederació, fins i tot l'autoritat portuària la resta d'administracions que han de gestionar espais on el municipi no té competència, és complex a l'hora de comunicar-se amb ells, perquè sempre està el fet de que el barranc passa per Gandia i al final molesta a la ciutadania de Gandia, però la competència és d'una altra administració. Si han passat pel Parc Ausiàs Marc de Gandia ja hauran vist els firers treballar. I és que ha començat el muntatge de la Fira d'Atraccions que enguany seran a la nostra ciutat més dies que mai. El recinte firal obrirà aquest divendres 23 de setembre i estarà operatiu fins al 16 d'octubre. L'horari de la Fira d'Atraccions serà entre setmana des de les 17 fins a les 12:30 de la nit i el cas de setmana i festius al matí de 12 a 14:30 i a la vesprada des de les 16:30 fins al tancament. Com altres anys, s'han establit uns dies de preu reduït, que seran el dijous 29 de setembre i l'últim dia, el 16 d'octubre. Igualment, hi haurà dos dies sense soroll, amb l'objectiu de fomentar una fira més inclusiva, especialment pensant en els xiquets i xiquetes amb autisme. Seran el dimarts 4 d'octubre i el dijous 13 d'octubre. Aquests dies l'horari serà fins a les 22 hores. La Fira d'Atracció es comptarà amb un punt de control de servei sanitari preventiu i un punt violeta a l'entrada del recinte. El Partit Popular de Gandia ha denunciat les mancances en matèria de mobilitat que per a ells té la ciutat.
Aprofitant la celebració de la Setmana Europea de la Mobilitat, el PP ha desgranat els principals problemes que hi ha en aquesta matèria i que se centren en qüestions com la manca de manteniment dels carrils bici, la desaparició del servei públic de bicicletes, la morada o el transport públic precari. Tot això perquè, segons els populars, hi ha una manca de gestió i de capacitat per part del govern local que ha estat, diuen, un fracàs absolut en aquesta qüestió i que es fa palès en la inexistència del PEMUS, el Plan de Mobilitat Urbana Sostenible. Pel portaveu del PP, Víctor Soler, socialistes i nacionalistes actuen a cop de sancions amb un increment de multes, més peatonalització i mala planificació, mentre que el regidor Vicent Gregori ha apuntat que a Gandia no ha millorat la mobilitat dels últims anys. Si no tenemos plan, ¿cómo podemos desarrollar políticas públicas? A golpe de improvisación, ahí están las moradas, a golpe de sanción, ahí está el incremento de multas, o a golpe de malgastar recursos públicos. Cuando se está peor en materia de movilidad que al principio de la legislatura. ¿Y por qué? Porque al final, en lugar de considerar la mejora de la movilidad o la movilidad sostenible como un plan estratégico, pedagógico, de cara de funcionalidad de la ciudadanía, lo que se considera al final es una herramienta de marketing político. En aquesta mala planificació que denuncia el PP, Víctor Soler ha assenyalat que el govern local s'ha gastat només en 8 mesos tot el pressupost destinat a pagar les hores extres dels agents de la policia local. Que a 31 de agosto, y esto no sé si lo saben, pero se lo avanza el Partido Popular, se hayan acabado el presupuesto para pagar las horas extras de la policía local fruto de esa mala planificación del gobierno local, dejando desamparados a la plantilla del cuerpo de policía local porque ya a 31 de agosto no hay dinero. A estes crítiques de l'oposició ha respost l'edil de Seguretat i Trànsit Nacho Arnau, qui ha assenyalat que el PP busca crear polèmica on no hi ha. Sobre la despesa del pressupost de la policia local per les hores extra, el socialista ha apuntat que aquesta situació es produeix cada any i fins i tot quan governava el PP. Nacho Arnau ha recordat que aquest any en sortir de la pandèmia s'han organitzat centenars d'activitats que ha requerit la presència d'agents. El titular del departament diu que hem tingut grans obres com la canalització de la subestació elèctrica a Sant Xollop o el pont d'Alacant, que han suposat un gran desplegament d'efectius. Això sí, ha assenyalat que ja hi ha acord amb els sindicats i no es produirà ni una sola reducció a la disposició d'agents. Jornada important la que ha viscut avui l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de la SAFOR, AFA. Este mateix matí s'ha celebrat, amb motiu del Dia Mundial, la lectura d'un manifest i la tradicional globota en la plaça Major. A més, des del balcó de l'Ajuntament de Gandia s'ha despenjat un cartell commemoratiu. En esta ocasió, la presidenta de AFA la SAFOR, Rosa Genís, posava veu a les reivindicacions dels seus associats. Passem a sumar-nos a les peticions de la Confederació Nacional d'Associacions de Persones amb Alzheimer per a l'any 2022, que vol posar el focus de la necessitat d'intensificar tots els tipus d'investigació. La Federació Valenciana, FEBAFA, les seues 41 AFES i la resta d'AFES del país, aspirem a impulsar la cultura d'investigar per actuar, de manera concreta i específica, al llarg de l'itinerari de la demència. Tot preparat per a posar en marxa demà dijous a partir de les 18 hores ací en Telesafor la telemarató solidària de l'Alzheimer. Seran més de 3 hores en directe des del Centre Comercial La Vital de Gandia amb entrevistes, actuacions musicals i, sobretot, molta informació sobre esta malaltia. L'objectiu d'esta cita, que arriba a l'edició número 22, és recaptar donatius per ajudar a l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, AFA SAFOR, a seguir prestant els seus serveis a malalts, els seus cuidadors i també familiars. Per això és fonamental la seva col·laboració. Hi ha diverses formes de col·laborar i una d'elles serà telefonant al número 675 57 42 42. Com que AFA SAFOR és una entitat declarada d'utilitat pública, aquelles donacions realitzades desgraven posteriorment en la declaració de la renda. Gràcies a vosaltres fem arribar tota la informació perquè parlaran professionals de sobre el que és la malaltia, sí. I entonces molta gent que a lo millor està patint la malaltia i no ha donat el pas d'anar a demanar informació,
Li farem un poc d'informació de tot el que sí. fem. El calendari solidari ja és, jo crec que ja la gent ja l'espera, ja el sí. coneix, la rifa també, la gent està molt, molt il·lusionada, la veritat és que sempre n'hi ha un lot de regals important i sí. a la persona que li toca és que li toca tot, no és que digues n'hi ha un premi per una cosa, s'emporta tot el lot sencer. I la gent entonces té més interès en col·laborar, en agarrar participacions, és un al·licient, exacte. Els esperem demà dijous en la Telemarató Solidària de l'Alzheimer en directe des del Centre Comercial Vital de Gandia a partir de les 18 hores ací en Telesafor i també ens poden acompanyar per streaming en la web telesafor.com. ...25 obres que pertanyen a una de les col·leccions pictòriques més rellevants d'Europa que, recorden, fins a l'1 de novembre poden contemplar en la Casa de Cultura de Gandia. I arriben des del Museu de Belles Arts de València. Realisme barroc en el Museu de Belles Arts de València és el títol d'esta mostra, on el nexe comú de les obres és el naturalisme en la pintura religiosa, una opció estètica que en València es va mantenir vigent fins a finals de l'any 1600, període que coincideix amb la santificació de Francesc de Borja, quart duc de Gandia, elevat als altars en 1671. Després de l'eclosió del protestantisme en els territoris catòlics, es va originar una manera molt concreta de pintar i d'esculpir mitjançant les imatges religioses perquè vore era creure i la pintura va servir com a prova de fe en tota la zona de la Mediterrània. Així, esta exposició posa a la nostra disposició la millor producció del barroc mediterrani i es convida a reflexionar sobre la cultura visual del segle XVII. Recorden, fins a l'1 de novembre en la Casa de Cultura de Gandia. Estem vivint la setmana de la pilota valenciana repleta d'actes als diferents punts de la Comunitat Valenciana. I tot això conclourà el proper diumenge dia 25 amb les eleccions a la presidència de la Federació de Pilota Valenciana. Unes eleccions que, com dèiem, tindran lloc el proper diumenge des de les 10 del matí fins a les 19 hores, on s'elegirà el president entre les dues candidatures possibles que hi ha sobre la taula. Per una banda, la de Vicent Molines, més o menys continuista, i és que és vicepresident de l'actual directiva de la Federació de Pilota Valenciana. Un Vicent Molines molt introduït dins de la pilota valenciana, i és que, entre altres coses, és el seleccionador autonòmic de la pilota valenciana. Per altra banda, l'altra candidatura és la de José Cabanes, més conegut com a Genovés II, el fill del mite, també es presenta a l'elecció de la presidència després de retirar-se com a jugador professional fa escassament una setmana. El diumenge eixirem de dubtes on totes les persones relacionades amb la pilota valenciana elegiran qui volen que siga el seu representant dins de la federació. Hernández ha patrocinado el informativo de Telesafor.